Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de La otra parte, de José Matas, publicat per Punto Rojo Libros. La otra parte és una novel·la amb un inici trepidant. El primer capítol ho trenca tot, obre el conflicte de ple i introdueix expectatives a tort i a dret. És un capítol que s'avança a tota la història i, de fet, és el final de la història, o almenys el principi del final. Presenta els personatges enmig del caos, quan ja han caigut pràcticament en el buit més absolut, per després recompondre'ls en el passat. A partir del segon capítol, l'autor reinicia la història 8 mesos abans del dia final i anem revivint què ha passat fins al dia en què acaba la novel·la. La novel·la està protagonitzada per 6 personatges principals. I dic protagonitzada perquè tots 6 personatges tenen importància i, a més, la seva història individual. Tots 6 són personatges rodons, que evolucionen, amb contradiccions i ben definits. De fet, podríem dir que l'element que més destaca de la novel·la és la profunditat psicològica que el José Matas ens dona dels personatges. Entra en la ment dels protagonistes de la història per mostrar-nos com són i per què actuen com actuen. Ens mostra la seva manera de ser, els seus pensaments, els seus dubtes, les seves passions. A més, el José Matas té la capacitat d'allargar els segons de l'acció durant paràgrafs sencers. En un segon passen pel cap dels personatges una pila de pensaments, de dubtes, d'imatges que provoquen que l'expectativa per allò que passarà augmenti progressivament. El perill que això comporta de cansar el lector es difumina en descobrir la capacitat d'anàlisi psicològica que té l'autor. L'altra part parla sobre les petites decisions que condicionen les persones, d'aquells moments de dubte que poden determinar el futur d'una relació de parella o fins i tot de la vida. Segons la novel·la, en tot moment estem prenent decisions que ens acaben salvant o condemnant. El nostre destí no està determinat, sinó que el determinem nosaltres en cada pas que fem a la vida.